Hola a todas y a todos. Soy Juan Pablo, el portavoz del Partit dels Socialistes de Catalunya en Sant Andreu de la Barca. Hoy os quiero explicar algo que rige el día a día de los ayuntamientos, las competencias. ¿Qué son las competencias? Son las obligaciones que tienen asignadas las diferentes administraciones para realizar una serie de servicios. Hay competencias que a los ayuntamientos no nos pertocan, por ejemplo, el acceso a la vivienda o el fomento del empleo. Esas son competencias que tienen que realizar otras administraciones, la Generalitat de Cataluña o el Gobierno de España, por poner un ejemplo. Pero ¿qué sucede? ¿Qué ha sucedido estos años y está sucediendo en la actualidad? Que esas administraciones no cumplen con esas competencias. Entonces, los ayuntamientos, ¿qué tenemos que hacer? Dar respuesta, porque nosotros tenemos una competencia moral con nuestra ciudadanía. O sea, ayudarlos, dar mecanismos y soluciones a sus necesidades. Y en estos dos casos que os he dicho, la creación de empleo y el acceso a una vivienda asequible, son competencias en las que los ayuntamientos, en los que este ayuntamiento ha trabajado y sigue trabajando. Y lo hace más allá de tener la obligación o no de hacerlo. Lo hacemos porque es importante, porque es necesario y porque hay mucha gente que está sufriendo y que necesita que nosotros le demos respuesta. Por ello, por ejemplo, os anunciamos dos medidas que estamos llevando a cabo. En el ámbito del acceso a una vivienda asequible, estamos desarrollando una iniciativa muy importante, que es poner a disposición de la ciudadanía un parque de alquiler asequible de 100 pisos. Estos 100 pisos vendrán de tres vías concretas: del IMSOL, de propietarios privados y de bancos. Conseguiremos, hablando con todos ellos, poner un total de 100 pisos de alquiler asequible al alcance de los ciudadanos y las ciudadanas de Sant Andreu de la Barca. De esos 100 pisos, hoy en día ya os podemos decir que está la inscripción abierta para los 45 que el Ayuntamiento ha realizado un convenio con el IMSOL. Esos 45 pisos tienen un alquiler asequible. La gente, ya podéis venir al Ayuntamiento a inscribiros para que conozcáis las condiciones que son y podáis acceder a uno de esos 45 pisos del IMSOL. También os comento que el ayuntamiento llegará a subvencionar con hasta 150 euros mensuales el alquiler de esos pisos. Así que podemos conseguir un alquiler por debajo del mercado y además una parte será subvencionada por el ayuntamiento. Aparte de estos pisos de alquiler asequible, también tenemos que deciros que estamos trabajando y estamos realizando muchas gestiones y también se han entregado pisos de alquiler social para personas que tienen casos de emergencia y que necesitan una solución urgente. En ese sentido, también me gustaría deciros, en la lucha contra el paro, que estamos trabajando muchísimo, que no es competencia municipal, pero que estamos haciendo muchas iniciativas. Y también os adelantamos que durante este año 2016 haremos planes de ocupación que darán empleo a 100 personas de Sant Andreu de la Barca a través de diferentes iniciativas. Lo estamos haciendo durante estos últimos años y lo vamos a seguir haciendo, porque el empleo es importante, luchar contra el paro es importante y, como os he dicho también, acceder a una vivienda digna, en condiciones y a un precio asequible para nosotros es fundamental. Como os decía, son competencias de otras administraciones que no lo están haciendo. Y como no lo están haciendo, nosotros sí, desde el Ayuntamiento, desde el Gobierno del Partit dels Socialistes de Catalunya en Sant Andreu de la Barca. ¿Por qué? Porque es una competencia que sentimos, es una competencia moral, porque nosotros aquí estamos para ayudar a los vecinos y a las vecinas de nuestro municipio. Hola, volem fer un repàs de les últimes activitats de Si es pot, si es pot de Sant Andreu de la Barca i entre elles destacar unes quantes, com és la moció de rebuig de la sentència del Tribunal Constitucional pels fets de l'11 de juliol de 2011, que considerem desproporcionada, ja que els afectats només estaven reivindicant el seu dret de manifestació. Lamentablement, aquesta moció va sortir en contra i nosaltres continuarem defensant la postura de rebuig envers aquesta sentència. També la moció en suport dels afectats per la talidomida, que aquesta sí que va sortir a favor, i recordar a tothom de que cada mes tenim assemblees al carrer on tractem les activitats de Si es pot, si se puede, de Podemos i de qualsevol àmbit polític que ens pugui interessar. També recordar que teniu a la nostra web el vídeo de l'activitat del Dia de la Dona i també teniu l'àudio de la xerrada que vam tindre sobre la llei 24 de 2015 sobre els beneficis
que portaria aquesta llei de cara a les persones més desafavorides en quant a talls de llum, habitatge i etc. A més, volíem aprofitar l'espai per denunciar la postura que té la Unió Europea respecte als refugiats de Síria i el mal tractat que han fet amb Turquia, on intercanvien persones per diners. Recordar que totes les nostres activitats les anunciem a la pàgina web i al Facebook, així que si esteu atents podreu participar d'elles. Bona, santandreuencs i santandreuenques. En el ple del 31 de març, nosaltres vam fer, com a Esquerra Republicana de Catalunya, acord municipal, vam fer una proposta que és crear un grup de treball per aconseguir redefinir el reglament de l'emissora municipal, un reglament que està aprovat des de fa dues legislatures però que mai s'ha executat, que mai s'ha dut a la pràctica i en canvi és imprescindible. Per què ho és? Perquè dotem de drets i deures a les persones que hi col·laboren i a les persones que hi treballen. De fet, tots hi treballen, ja siguin retribuïdament o no retribuïdament. I així, d'aquesta manera, delimitem també quines són les competències de cada una de les persones que dia rere dia fan funcionar la nostra emissora municipal. Però no és només això. També en les darreres negociacions de pressupostos vam posar sobre la taula un factor que per nosaltres és determinant i és la municipalització dels mitjans de comunicació locals. Com bé sabeu, i de fet ara mateix estic davant d'ells, Sant Andreu Televisió és un ens privat, però que nosaltres valorem molt positivament la seva presència en els mitjans. Però cal puntualitzar que aquesta emissió és un producte de l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca. Què és el que nosaltres demanem? Doncs que aquests mitjans també de televisió, doncs nosaltres els puguem municipalitzar i puguem treballar. Això no vol dir que agafem els companys els companys de Sant Andreu Televisió i els portem i els diguem no, ara sereu de l'Ajuntament. No, vol dir que el servei el doti l'Ajuntament i faci la concessió pertinent, però nosaltres el podrem reglamentar i el podrem treballar. Segon factor que també té incidència en una proposta que nosaltres també vam fer en els pressupostos, la municipalització de les escoles bressol municipals. Com bé saben, les escoles bressol en el nostre municipi doncs, en teníem 4 i ara en tenim 3. Aquestes 3 escoles bressol considerem que en trauríem un major rendiment i sobretot una major eficàcia i una major incidència en les línies pedagògiques si iniciéssim un procés de municipalització de les escoles bressol. Sabem que això és un increment del volum de gestió i sabem que això també implica, lògicament, una major dedicació per part de la pròpia estructura municipal. Però considerem que és necessària i que és imprescindible. Hi ha fórmules per fer-ho i, a més, podríem millorar en molt les condicions tant dels infants que hi van com també de, sobretot, les persones que ja estan treballant. I nosaltres, com a Ajuntament i com a ens públic, tindríem una incidència molt més gran que no pas per la via de la concessió com tenim ara mateix. Són dos models de municipalització que nosaltres hem posat sobre la taula i que considerem que és cabdal que durant aquest any 2016 comencem ara ja, que estem just entrant al mes d'abril, comencem a treballar-los de cara als pressupostos del 2017, perquè hi han de tenir una incidència clara. Per tant, ja ho avancem. Esquerra Republicana ja posa una de les línies mestres per edificar els nous pressupostos del 2017, i és treballar a fons la municipalització d'alguns dels serveis que ara mateix no depenen al 100% del nostre Ajuntament. Moltes gràcies i fins la propera. Hola, sóc Xavier Pla, regidor de Ciutadans a l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca. Avui m'estreno al programa La veu dels partits. Començaré parlant sobre l'actualitat política amb el pacte que vam signar Ciutadans amb el Partit dels Socialistes. Aquest pacte és un acord de 200 reformes per regenerar la política espanyola. Aquesta setmana ens hem tornat a reunir amb l'equip negociador del PSOE per actualitzar-lo. És un programa que està obert a la resta de partits, tant PP com Podemos, però què passa? Que aquests dos partits no han fet cap modificació ni cap esmena des de que el van presentar i signar. El Partit Popular es pensa que per ser la llista més votada ja té garantitzada la presidència del govern, quan ells saben que en un sistema parlamentari es requereix de majoria parlamentària per accedir-hi a la presidència del govern. Rajoy, que no ha estat capaç de netejar el seu partit de corrupció,
Nosaltres, des de Ciutadans, amb l'acord que vam signar de les 200 reformes on hi ha reformes anticorrupció, creiem que ell no és el líder per dur a terme aquestes reformes. Per tant, tampoc acceptarem que ell sigui el president del govern. I ara, des de Ciutadans, hem hagut de renunciar en una de les nostres promeses electorals, que era entrar en un govern del qual no presidim. Per tant, aquesta renúncia ha estat per evitar que Podemos assalti el poder. Com? Ells volien la vicepresidència, el Ministeri de l'Interior, el CNI i la televisió pública. I aquesta renúncia ha estat per evitar un mal govern. Per això, torno a repetir, hem hagut de renunciar a una de les promeses electorals. Per això, des de Ciutadans, pensem que unes noves eleccions seria un fracàs polític col·lectiu, perquè la ciutadania ens ha demanat diàleg i arribar a acords amb la resta de formacions polítiques. Encara que hi ha enquestes que ens donen una millora respecte a les eleccions del 20 de desembre, nosaltres no som partidaris en tornar a repetir eleccions, perquè pujar 5-10 escons no ho veiem del tot positiu, ja que hi ha un cost econòmic d'uns 160 milions d'euros de tornar a repetir les eleccions, on trobaríem un panorama polític molt similar al del 20 de desembre. En clau de política municipal, han passat 336 dies des de les eleccions municipals aquí a Sant Andreu de la Barca. Des de que ens vam constituir com a grup municipal, vam arribar a un acord amb el Partit dels Socialistes. Aquest acord ha portat consens, diàleg i negociacions amb totes les forces polítiques representades al consistori, arribant així a acords a les ordenances municipals, als pressupostos, a les bases de subvencions i als ordres de punts dels dies corresponents. I per acabar, volem continuar seguint, des de Ciutadans Sant Andreu de la Barca, treballant per millorar la qualitat de vida dels nostres veïns i veïnes. Per qui no em conegui, sóc la Cesca Muñoz, sóc portaveu d'Iniciativa per Catalunya, Els Verds i Esquerra Unida i Alternativa a l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca. Avui em faig aquí de busto parlante, no és potser un tema que em sembli molt motivador, però intentaré que el meu discurs sigui interessant per a alguns de vostès. Aquest programa està pensat perquè l'oposició fem d'alguna manera un control al govern o parlem de temes municipals. He estat rumiant aquests dies sobre quin tema podíem parlar i nosaltres ens és difícil a vegades posicionar-nos en segons quines coses, però hi ha un lema que tots els militants i simpatitzants i les persones que ens consideren d'esquerres ens fem nostre, i és que res humà ens és aliè. En castellà diríem nada humano me es ajeno. No? És una expressió latina, que no la sé dir en llatí, però que per mi expressa molt bé quin és el sentiment i quines són les emocions que en aquest moment tenim les persones que ens sentim properes a posicions d'esquerres i segurament altres també. En tot cas, el tema de què volia parlar avui era sobre el tema de la crisi humanitària que estem vivint a la Mediterrània. Nosaltres pensem que el patiment d'altres persones, d'altres pobles, ens és molt proper i el sentim com a nostre. I en el cas que estem parlant de la crisi humanitària a la Mediterrània, no es deu a una catàstrofe natural, sinó que les causes són bastant conegudes i fonamentalment producte de guerres que hi ha a països també de la vessant de l'art mediterrani, com ara Iraq, Iran, sobretot Iraq, Afganistan, perdó, i Síria, no? Sobretot sirians en aquest moment. Hem de pensar des d'un punt de vista polític per què hi ha aquesta guerra i quines causes tenim en aquesta guerra. Des de l'anàlisi que fem des d'Iniciativa per Catalunya, Els Verds i Esquerra Unida i Alternativa, les causes d'aquestes guerres, Europa i el món occidental no som aliens. Nosaltres tenim interessos econòmics, tenim comerç d'armes, tenim comerç de petroli en aquests països i no som aliens al seu patiment. El fet de que la Unió Europea recentment hagi fet aquest tractat o aquest pacte de la vergonya en què fem fora de les fronteres aquestes persones i els hi passem el problema i la gestió de previo pago
a Turquia, per nosaltres és molt vergonyós, perquè a més Turquia és un país en el qual no es respecten els drets humans, el seu govern no és un exemple de democràcia i a més hi ha sospites més que fundades de que tenen negocis amb l'Estat Islàmic amb el transport de petroli. Aquests temes els hem de tractar i són temes polítics i són temes importants i que nosaltres pensem que són cabdals per donar una mica de dignitat al nostre poble, que és el poble europeu en aquest cas. No? Per altra part, pel que fa ja al tracte a les persones, no puc deixar de comentar un... Jo sóc molt propera i em preocupa molt la situació dels refugiats, perquè no fa tants anys aquí a Catalunya nosaltres, segons aquest llibre que recentment he comprat sobre els refugiats de l'any 36 al 39 a Girona, doncs parla de que en l'any 38 a Catalunya hi havia, es calcula aproximadament, 1 milió de persones refugiades de la resta de l'Estat espanyol que fugien de la guerra i del feixisme. Després, desgraciadament, doncs, tot just ara fa molts anys, estem a l'1 d'abril, doncs, molts compatriotes nostres van tenir que creuar la frontera francesa i refugiar-se a França, on francament no van ser atesos en masses bones condicions, van ser molts d'ells tancats en camps de concentració, sense condicions higièniques ni alimentàries apropiades. No? Bé, doncs tot això són unes reflexions en veu alta que volem fer arribar a qui ens pugui escoltar i per tal de despertar la sensibilitat o de que tots tinguem sensibilitat de cara a aquest problema i que Sant Andreu de la Barca, com ja va fer en el període de la guerra que vam acollir refugiats de la resta de l'Estat espanyol, doncs també siguem sensibles a aquestes persones que puguin venir en un moment donat a buscar refugi a casa nostra. Moltes gràcies per l'atenció i espero que hagi sigut del vostre interès. Gràcies. Hola, bon dia. Tornem a estar aquí de nou, agrair, diguéssim, aquest sistema perquè ens podem posar en contacte amb el poble, amb els ciutadans, que és una forma, diguéssim, d'estindre aquesta relació, que crec que és interessant. Bé, avui voldria ser també concret i parlaria de 4 punts que els anirem desgranant amb aquests 5 minuts que disposem. El primer punt, em sap greu, però és que clar, a Sant Andreu de la Barca es paguen uns impostos, es paguen uns diners i tenim uns pressupostos i hi ha un diari de Sant Andreu de la Barca que el paguem entre tots, desenganyem-nos, perquè es reparteix gratuïtament, hi ha un apartat a dintre que es parla de la informació de l'Ajuntament Informa. Aquest número últim, hi ha unes quantes planes referides amb el que es va fer al debat de la ciutat. Jo no sé si va ser debat, si va ser situació o estat de la ciutat, però va ser un monòleg de l'alcalde i em sembla que no és el més adequat. Queda dit això, queda, diguem-li, denunciat, però a la vegada, com que no vull entrar en una crítica fàcil, sinó vull entrar en una crítica constructiva, vull parlar d'altres dos temes. Si amb el diari surt el que fan uns, que no ho critiquem, està bé, moltes coses han sigut aprovades en el Parlament, al ple, inclús pel nostre vot positiu, també hi ha hagut altres coses que nosaltres com a grup municipal hem fet. I vull recalcar dues coses. Mocions. En setembre vam presentar dues mocions. Una era referent al patronat. Informacions de gent molt directa m'estan dient que s'està fent efectiu el que es va aprovar a la moció que va presentar Convergència. És a dir, s'està fent part del que és el traspàs de funcions a la regidoria i també, més important, s'està fent passos per arrencar definitivament el Consell Assessor o Municipal de l'Esport. Aquest Consell Municipal de l'Esport hi tindrà cabuda moltes o totes les associacions i la idea de l'esport que volem, el model d'esport que volem a Sant Andreu de la Barca. L'altra moció va ser amb referència als gronxadors per discapacitats. Tenim coneixement i també de fonts molt, molt ben informades directament de la regidoria que es posarà en marxa això. És una de les preguntes que portava jo a l'últim ple que no hi vaig poder assistir, el que es va fer ahir, i que l'alcalde va llegir o va ja traduir conforme s'està avançant així. És a dir, que nosaltres com a grup municipal també hem fet cosa, no ho publiquem al diari, però també hem fet cosa. El tercer punt és l'important dels pressupostos. Es van aprovar els pressupostos i es tira endavant per insistència, que ja ho vaig fer amb el ple anterior i també ho he fet amb aquest ple a través de les preguntes, com he dit abans,
de la formació de la comissió de l'estat de seguiment de l'estat d'execució. És a dir, fer un seguiment dels pressupostos. Això també és un punt molt important que crec que hem aconseguit nosaltres que es tirés endavant. I es posa ja la primera reunió el proper dijous, dia 7. I com a últim, volia recalcar que també surt en aquest diari, de Sant Andreu de la Barca, l'article que firmo jo i firmo com a Convergència i com a grup de Convergència sobre dos temes importants. Un és el comerç, per favor, llegiu-lo i dieu-vos la vostra opinió, i l'altre és la refundació del partit. Hem fet el torn obert a Sant Andreu de la Barca, hi ha hagut bastanta participació, per no dir molta participació de la ciutadania, un 32% dels participants no eren militants, eren simpatitzants, i esteu convidats a incrementar aquesta xifra. Llegiu-vos l'article, mireu el que vosaltres opineu i veieu ja les conclusions. Evidentment, si entreu a la web de Convergència hi ha opinions. El partit se refunda, el partit vol ser, per el que s'han vist amb les enquestes, de centre esquerra, un socialdemòcrata i, sobretot, mirar el benestar. Per tant, esperem les vostres opinions seguint aquest article que us dic del diari. Per avui ja n'hi ha prou. Gràcies per escoltar-me i, en fi, ens veiem el pròxim dia. Moltes gràcies. Hola a tots i a totes. Soc la Sònia Aranda, la portaveu del Partit Popular aquí a Sant Andreu de la Barca, i aprofitarem aquest espai que tenim als portaveus doncs per fer 5 cèntims de l'últim que hem fet en aquests 3 mesos passats. En primer lloc, ens agradaria destacar doncs la moció que vam presentar el mes passat, el mes de febrer, amb el tema de la Generalitat. Era una moció amb la qual doncs reclamàvem a la Generalitat el deute que té amb tots nosaltres, amb l'Ajuntament, i a més un calendari de pagaments. Per a nosaltres és molt important aquesta moció, perquè el que s'estava pidiendo és primer un reconeixement del diner que la Generalitat pues, ha deixat de pagar a aquest Ajuntament amb els compromisos que tenia adquirit en quant a serveis. És a dir, atenció a la gent jove, a la gent gran, a escoles bressol, les beques menjador, que és diner que el nostre Ajuntament pues, ha adelantat i que la Generalitat pues, no ens ha pagat ni se comprometia a pagar. I, per altre lado, establecer el reconeixement i un calendari per a pagar aquesta deuda. Això què significa? Que no se quedarà en l'aire, que aquest diner lo tendremos tard o temprano, però lo tendremos. Finalment, aquesta moció seria aprovada amb els vots a favor del Partit Popular, per supuesto, el PSC, Ciudadanos i, si es pot, finalment també nos votó a favor. E incomprensiblement, tuvimos els vots en contra de Esquerra Republicana, Iniciativa per Catalunya i Convergència i Unió, que no se abstuvieron, que votaron en contra. És a dir, en una política municipal en la que s'està buscant el benefici de totes i tots els ciutadans de Sant Andreu, aquests tres grups polítics voten en contra. Bueno, pues esto es para darle una vuelta. Por otro lado, queremos informaros de nuestra participación en la elaboración de una ordenanza cívica que, como recordaréis, en el Pleno de Ordenanzas solicitamos, pues recogiendo lo que son las quejas de nuestros vecinos, algún tipo de ordenanza cívica que sancionara a aquellas personas que, teniendo animal de compañía, cuando van por la calle y sus perritos pues hacen sus necesidades, no lo recojan. En este caso también queremos agradecer que el equipo de gobierno nos deje implicarnos y esperamos que se pueda poner esta ordenanza cívica lo antes posible en marcha. Y por último, un tema relacionado con los jóvenes. Se pusieron en contacto conmigo un representante de un grupo de jóvenes que estaba reclamando la implantación de ese parque para hacer deporte en la calle, también llamado Calistenia. A raíz de ahí tuvimos una reunión junto con el señor alcalde y posteriormente la tuve yo con el regidor de Juventud, pues precisamente para que haya una implicación directa de estos jóvenes en lo que sería la realización del proyecto y que se adapte pues, a las necesidades que ellos quieren o desean o necesitan para desarrollar este tipo de deporte pues, al completo. Esto es algo sobre lo que estamos trabajando para poner en marcha pronto. Queremos agradeceros enormemente que os pongáis en contacto con este grupo, con el Partido Popular, para hacernos llegar todas vuestras preguntas, vuestras consultas, sugerencias. Nosotros con mucho gusto las llevaremos a la regiduría correspondiente y de esta manera habrá un contacto más directo, que es lo que buscamos, entre la ciudadanía y la clase política. También agradecemos sobre todo que siempre que hemos llevado una petición, una pregunta, el equipo de gobierno ha estado dispuesto a contestarla y a solucionarla en la medida de lo posible. Per nosaltres, pel Partit Popular, aquesta és la línia que ha de dur un partit de l'oposició, és a dir, aportar i millorar
les coses que es presenten al ple o que presenta el govern i que al cap i a la fi són ells els que acabaran fent les coses. Per tant, la posició és aportar en positiu i sempre per millorar. Com sabeu, restem a la vostra disposició, ens podeu posar en contacte amb nosaltres a través de Facebook, de Twitter o directament doncs, amb aquesta regidora, que us atendré amb molt de gust i fins la propera.